Hola, guapos, ja tornem-hi. Ja som aquí una altra vegada, ens veiem. Bueno, aquest contacte és per als nens de primer i de segon de primària. Volia compartir amb vosaltres dos contes que podreu trobar a YouTube i que he pensat que són molt interessants. Un es titula El dinosaure d'en Daniel i l'altre Els bons amics. Crec que tant un com l'altre són molt interessants perquè ens ajuden a veure les coses que són importants i després els amics, que són molt, molt importants. Tenir bons amics és molt important. Espero que us agradin. Gràcies, adeu guapos, petonets. El dinosaure d'en Daniel. El Dino era un dinosaure de goma de la mida d'una pilota. Tenia ulls ametllats, bracets de nadó i una boca riallera plena de dentetes punxegudes que feien que l'estimessis com si fos un cadell. Quan en Daniel era més petit, el Dino havia estat el protagonista dels seus jocs. Sempre el duia al parc, dormia i es banyava amb ell i no el deixava anar ni per seure a l'orinal. Fins i tot li havia tatuat el seu nom a la panxa. Però en una neteja a fons de l'habitació, sa mare l'havia llançat a les escombraries, pensant que feia temps que en Daniel no hi jugava. Què heu fet? El Dino era meu! Per què l'heu llançat? Va, Daniel, no et posis així. Havia estat una errada imperdonable, però ja no tenia remei. Així que son pare va dir... Només era una joguina vella. Evitant mirar-li els ulls, afegí... Estava gastat i descolorit, i gairebé no hi jugaves. Vull el meu Dino! És meu, torneu-me'l! El pare i la mare van assegurar que aviat se n'oblidaria, però el nen va cridar... Això no és veritat! I es va tancar a la seva habitació amb un cop de porta. Al cap de 2 dies era diumenge. La cosina Marta va anar a jugar amb en Daniel i quan va saber el que havia passat amb el Dino es va disgustar molt. Que el va llançar a les escombraries? Però... A ella també li encantava aquell ninot. Quantes hores s'havia passat el Dino assegut al seu costat, mentre en Daniel i la Marta llegien contes o miraven plegats alguna pel·lícula per televisió. Has de fer-hi alguna cosa, Daniel. No pots deixar que el Dino... I què vols que hi faci? Parla amb el Ferrall, el drapaire. Fes que el busqui. Aconsegueix que te'l torni, sisplau. En Daniel va mirar la seva cosina com si acabés de tornar-se un marcià. Tu ets boja o què? Diuen d'aquest drapaire que quan va desaparèixer aquell nen, te'n recordes? Bé, doncs que ell hi va tenir alguna cosa a veure. Aquest paio és perillós, però ho troba tot. Pot fer màgia, i si realment ho desitges, et torna les coses que se t'han perdut. No em diràs que encara creus en aquestes bajanades. Ah, quina bestiesa. La Marta es va posar més vermella que un tomàquet, però va contestar que, si allò eren bajanades, tant li feia. Cada dissabte passa per davant de casa meva. Li podríem preguntar. No hi perdem res per intentar-ho. Sisplau, Daniel! Bé, d'acord. Ja vindré. Però el dia acordat, en Daniel no s'hi va presentar. La Marta es va passar tot el matí espiant al carrer des d'una finestra. I quan va veure aparèixer el llòbrec perdulari amb el seu carret carregat amb una pila d'andròmines que havia acumulat, va baixar corrents per les escales, va creuar el portal i va cridar. Senyor! Esperi, senyor! El ferralla va roncar com un gos enfadat i va continuar caminant cap al contenidor de reciclatge. Un cop allà, es va posar a examinar el que la gent hi havia llançat. Un tamboret plegable, una impressora avariada, uns quants pots de pintura... Senyor! Va tartamudejar la Marta quan el va atrapar. Per casualitat,
la setmana passada no haurà trobat vostè un dinosaure? Llavors, l'home es va girar bruscament i, de sobte, la cara plena d'arrugues del ferralla es va apropar molt a la de la nena. Ensenyant una filera de dents desiguals del color dels caramels, va exclamar: Un dinosaure? Sí, i tant. En tinc una a casa, però és més gran que una muntanya i, malauradament, no m'ha pogut acompanyar aquest matí. Fot al camp, si no vols que el porti perquè se't mengi. La Marta continuava tremolant de por, però no es va fer enrere. Jo vull dir un dinosaure de joguina. És de goma, així, de la mida d'una pilota. Ah, aquest. També el tinc, però no te'l puc donar. Per què no? Perquè no és teu. Però és d'un cosí meu i té el seu nom gravat a la panxa. El nom del dinosaure? No, el del meu cosí. Es diu Daniel. Remugant, el ferralla es va posar a remenar les andròmines que duia el carret amb un ganxo i, de cop, uns ulls marrons preciosos van aparèixer entre el munt d'andròmines. La Marta va cridar. És aquí! El ferralla va haver de desentortolligar uns quants filferros. Després va estirar el dino i, mirant-lo molt de prop, va comentar: És aquí. En una cosa tens raó. Té el nom de Daniel gravat a la panxa, però continuo sense poder-te'l donar. Per què? Però aquest dinosaure és molt important pel meu cosí. De debò? Sí, Doncs si tant li interessava aquest teu cosí, hauria d'haver vingut ell a buscar-lo, o sigui que ja pots fer via. La Marta va fer una darrera mirada al pobre dino i va sospirar. Va acotar el cap, li va clavar un cop de peu a una pedreta que hi havia a terra, va tombar-se molt lentament i va començar a caminar de tornada cap al portal de casa seva. Però abans que tingués temps de donar més de 3 passes, el vell va cridar. Espera un moment. El ferrall havia tornat a examinar la panxa del dino. No l'havia guardat. Tu et dius Marta? com ho sap? Agafa això i deixa'm en pau. La Marta va rebre el ninot amb un cop al pit. El va abraçar i va apretar a córrer cap a casa, cridant. Moltíssimes gràcies, senyor! L'endemà, la nena va tornar, com cada diumenge, a casa d'en Daniel. Duia el dino amagat en una bossa perquè li volia donar una sorpresa. Però quan va entrar a la seva habitació, el va trobar molt entretingut amb una altra joguina. El seu cosí ni tan sols li va preguntar si havia vist el drapaire. I quan la Marta li va voler explicar la manera com l'havia anat a buscar i com n'havia estat de valenta perseguint-lo i parlant-hi, en Daniel li va etzibar que no valia la pena anar pel carrer posant-se en evidència per un caram de dinosaure de goma. El ferralla és un indesitjable. I de tota manera, els meus pares ja m'han comprat una cosa molt millor. Què dus aquí? No res, deixa-ho córrer. La Marta va intentar apartar la bossa, però el seu cosí l'havia agafada i els ulls emmetllats i el tendre somriure del dino van sortir, fent que el nen exclamés. L'has trobat! És el dino! El meu dino! Ja no. Com que no? El ferralla hi ha fet un canvi. Mira-li la panxa. En Daniel va obeir i es va quedar bocabadat. Però això no pot ser. On sempre hi havia hagut el seu nom, ara hi havia aparegut el de la seva cosina, Marta.